Bé, comencem. Suposo que si hi ha falta alguna persona s'hi anirà incorporant. Us donem la benvinguda en aquesta tercera sessió del cicle d'impuls del teletreball al món local. La sessió d'avui ens centrarem en el que són les decisions que cal prendre a l'hora d'implantar el teletreball en la corporació. Jo soc Cristina Fumadors, acompanyo en la sessió. Treballo a la Direcció General d'Administració Digital de la Generalitat. Com sabeu, no sé si és una sort, segurament sí. Ja tenim en el text refós de l'EBEP un article que regula el teletreball. També la regulació és prou àmplia perquè d'alguna manera cada corporació pugui definir el seu propi model. De fet, la idea d'avui és que veieu que són tan importants les respostes que tinguem com les preguntes que ens hem de plantejar a l'hora de definir aquest model. Per això ens acompanya en aquesta primera part la Marta Sabater. La Marta és la cap de l'àrea de promoció de cultura d'innovació, és la responsable del projecte de teletreball a l'administració de la Generalitat, que va cristal·litzar, de fet, aquest agost amb l'aprovació del decret. La Marta, però, porta molt de temps treballant aquest tema. Va ser també la que va liderar dos plans pilots que es van dur a terme a l'administració de la Generalitat, el 2009 i el 2010, i amb totes aquelles lliçons apreses, doncs, penso que ha ajudat molt a implementar el que és ara aquest decret de treball. Doncs, si us sembla, també a nivell logístic, ara que veig el xat, us recordo que tots els dubtes o preguntes que tingueu els podeu anar plantejant en el xat. Nosaltres l'anirem revisant, de manera que després d'una primera part d'exposició amb la Marta, li traslladarem totes les preguntes que hagin anat apareixent. Veureu que al xat hi ha una opció d'enviar el missatge o bé als panelistes, amb la qual cosa no ho veurien tota la resta de persones que estan a la sessió, o també hi ha l'opció de fer-ho més públic. Per tant, si voleu que el vostre missatge el pugui veure tothom, que potser és el que és més oportú, perquè si tothom pot veure les preguntes que s'estan fent i no repetir, doncs sapigueu això, que teniu el xat per poder anar plantejant les qüestions que us sorgeixin. I, de fet, després de cada ponència, deixarem una bona estona, segurament, perquè és molt interessant aquest debat que pugui sorgir a partir dels vostres comentaris, dubtes i qüestions. Doncs, dit això, res més. Marta, que a més és la meva cap, tens tot el temps per tu. Gràcies a tothom. Moltes gràcies, Cristina. Bé, com acaba de dir, la Cristina i jo hem fet un tàndem fa molt de temps, o sigui que ella ha format part també d'aquests dos projectes que has esmentat des de fa molts anys. Fa molts anys que estem pensant en el teletreball i en el que això implica. I, de fet, el que volem fer és que aquesta sessió sigui eminentment pràctica, molt operativa, i és que us volem traslladar és una mena com de cercle de decisions que qualsevol organització s'ha de plantejar quan vol implantar el teletreball i potser donar-vos a compartir alguna de les experiències que ens hem trobat aquests anys sobre, bueno, sobre aquelles coses que poden ser útils i que possiblement es reprodueixen en moltes organitzacions. Per tant, dit això, començaríem abans, evidentment, a agrair a l'escola i a l'Oficina per la Reforma Horària, que són coorganitzadors d'aquest acte, que ens hagin ofert aquesta possibilitat d'explicar la nostra experiència. I, per tant, ja veureu, jo crec que serà interessant la reflexió. No vull compartir tota l'estona de la presentació, però sí que us vull avançar que el que estem fent seguint és com una mena de guió sobre un cercle de preguntes a plantejar-se i que l'aniré compartint puntualment amb cadascun dels apartats. La primera pregunta, potser que una organització es planteja, i aquí us deixo una mica a la primera visió, seria aquesta. És a dir, la primera pregunta, el número 1, seria qui pot teletreballar i quant de temps podem teletreballar? Aquí hi ha dues reflexions a fer, deixo de compartir només, ja veureu que aquest cercle té com a sis qüestions i, per tant, anem a resoldre una mica aquesta. Bé, fa molts anys, quan ha comentat la Cristina que l'any 2009 i 2009 vam plantejar un model de teletreball, estava en un moment molt incipient de la nostra organització i, de fet, el que vam plantejar és un model en què vam fer com a llistats de tasques, d'ideals que es podien teletreballar en un format ideal. I vam fer com un llistat i, de fet, el model es basava en aquesta mena de perfils que potencialment podien ser capaços de teletreballar.
Però què ha passat? Amb tots aquests anys d'evolució ens hem donat compte que, bé, això potencialment havia canviat molt radicalment. I, per tant, quan es va plantejar de redactar el nostre decret de teletreball, el que vam dir no, al contrari, el que hem d'anar és un model de, en tot cas, excloure aquells perfils que veiem clarament que no poden teletreballar, però per defecte, potencialment, hauríem de considerar que la majoria dels perfils de la nostra administració podrien teletreballar i treballar amb les exclusions. Per tant, aquest ja és un canvi de plantejament inicial important. Sobre això també voldria compartir una petita anècdota, però perquè veieu que aquest sistema d'exclusions també pot ser molt variable quan ens ho plantegem en realitat. Per exemple, quan vam plantejar el decret del treball, vam compartir uns dels primers textos amb els nostres directors de serveis, que són l'equivalent de l'àrea gerencial d'algunes de les vostres corporacions, i un dels temes que es va posar damunt de la taula va ser, a veure, no heu exclòs les secretàries de direcció, si voleu que això prosperi, jo crec que les hauríeu d'excloure. En fi, quan ens van dir això, aquest és un debat que nosaltres amb el grup de treball intern ho havíem tingut, vam dir, bueno, doncs les excloem. Què va passar? En aquell moment, que estàvem preparant aquest text, apareix la pandèmia, la crisi del Covid, en què tots hem estat aquí en un format de teletreball salvatge, apareix una experiència que ens distorsiona una mica tot aquest model ideal amb el que havíem estat pensant, i passen coses, passen aquests mesos, i estem tots treballant i canviant coses a la nostra organització molt ràpidament. Quan tornem a plantejar-nos ja amb la part final d'elaboració del decret aquest mateix text als directors de serveis, la pregunta és, escolta, per què heu exclòs les secretàries de direcció? Si ha quedat palès que en aquest període les secretàries de direcció han pogut teletreballar com les primeres. Bé, doncs aquest és un petit exemple de que aquells perfils que potser fa uns anys ningú es plantejava que podien teletreballar, potser ara ho poden. Anys enrere havíem tingut el model, els comandaments poden teletreballar, evidentment que els comandaments poden teletreballar, ja s'ha vist. Totes aquestes exclusions que hem fet, tothom pot estar desclòs. Bé, potencialment hi ha una part d'aquest temps que potser també podien teletreballar. En fi, que aquest és un debat que la vostra organització haureu de tenir, però jo el que us avanço és que la resposta a aquesta pregunta depèn de la pregunta següent que farem. Per tant, ho deixem aquí, creem una mica d'inquietud. L'altra pregunta que us heu de fer és quants dies puc teletreballar, no? Quin és el model? Evidentment, això està més que dit. Els models de teletreball a temps parcial són els millors, són els que generen tots els avantatges, però no generen cap dels inconvenients. És un model de teletreball a temps total, pràcticament avui en dia gairebé ningú se'l planteja, perquè d'alguna manera apareixen, si heu estat llegint els diaris, apareixen totes aquestes, diguem-ne, efectes col·laterals no desitjats, de desvinculació, de problemes d'aïllament, de desvinculació de l'organització, de manca de coordinació, es perd la capacitat de gestionar equips. Per tant, el model ha de ser un model a temps parcial, en principi, com a proposta. Ara bé, quin és aquest límit màxim? Doncs nosaltres també us comparteixo una mica que aquesta experiència de teletreball que hem tingut en aquest període de la Covid ens ha fet variar. És a dir, quan vam plantejar el nostre decret, primer hi havia com un debat molt important en la nostra organització, potser un dia serà ja màxim perquè no estem preparats, és a dir, ens quedem aquest model que heu plantejat de 2 dies per potser com a model, el decret ja és excessiu, començarem per un, en fi. Què passa? Una altra vegada passa el mateix. Tenim aquesta experiència immersiva de teletreball brutal i quan ens hem plantejat el text del decret gairebé ens ha semblat que 2 dies ens quedàvem curts perquè la nostra organització estava preparada per teletreballar més de 2 dies. De fet, les persones que estem en aquest moment al decret veureu que hi ha una disposició transitòria, en què les persones que tenim un desplaçament al districte administratiu, que és una nova seu, doncs podem arribar fins a 3 dies. Jo crec que en aquest moment hi ha moltes persones que potser ens envegen a la nostra organització per tenir aquesta excepció. I quan hem preguntat a les persones sobre el teletreball, perquè de fet, no sé si haureu vist, però després aprofito per fer la publicitat, al nostre web hi ha informació sobre una macroenquesta que vam realitzar amb les gairebé 17.000 persones que estaven teletreballant amb el període de Covid, doncs amb el resultat d'aquesta enquesta, quan els vam preguntar quants dies t'imagines teletreballar, la resposta va ser majoritàriament entre 2 i 3 dies. Per tant, bé, aquesta és una dada orientativa, però que insisteixo, dependrà de la següent pregunta que ens podem plantejar, que és aquesta. Torno a compartir. Quina seria la següent pregunta? La següent pregunta és amb quins mitjans estic teletreballant? Depèn. Quants dies puc teletreballar? Qui pot teletreballar? Depèn de què, com fins a quin punt estem preparats. Per tant, aquí hi ha tot el reguitzell de problemes a resoldre o de solucions a trobar, que són, bueno, sobre els mitjans,
sobre la ciberseguretat, i d'això sí que no parlaré perquè la Raquel és la meva companya i després la seva xerrada és monogràfica sobre aquest tema, però sobre els mitjans hi ha aspectes a decidir. Per tant, us comento. El primer mitjà que, evidentment, tots tenim al cap quan hem de resoldre és el tema dels portàtils, no? Aquesta és la condició ideal, tenir uns displays, perquè estem plantejant un treball model de treballador que treballa amb mobilitat. Per tant, la mobilitat ha de ser fins i tot dins de l'oficina, amb els nous espais de treball, i també serveix per, diguem-ne, per fora de l'oficina. Per tant, hi ha una part, diguem-ne, de hardware que s'ha de resoldre. El nostre decret de teletreball veureu que aquí sí que tenim un petit desajustament que estem fent tots respecte a la normativa estatal que s'ha aprovat, la idea de que s'ha facilitat tots els mitjans. Nosaltres ens vam plantejar amb el nostre projecte de treball s'ha de poder treballar amb mitjans propis, perquè de fet pensàvem que aquest podia ser un obstacle molt gran, la nostra organització és immensa, i fins que no arribéssim a disposar dels mitjans adequats per tots els teletreballadors, potencialment no sé quants anys podien passar. La nostra organització en aquest moment s'ha posat molt les piles, estan tots els serveis informàtics comprant ordinadors per a mesurar que arribin a tots els treballadors públics que els necessiten, però en aquest moment la realitat és que encara no tenim aquesta disponibilitat i, per tant, l'ús dels mitjans propis en aquest moment és una solució que amb totes les mesures de seguretat i restriccions que són necessàries s'ha hagut d'adequar, s'ha hagut d'utilitzar durant aquest període. Bé, en principi això haurà de canviar en el futur, però el debat es va plantejar així. Després, l'altra cosa és que, per exemple, en aquest període també s'ha vist que si tens aplicacions segures i preparades per al teletreball, la cosa funciona, però si no les tens, no pots teletreballar. Amb aquesta enquesta a la que us feia referència anteriorment, quan hem plantejat als treballadors públics has pogut teletreballar amb normalitat durant aquest període, la majoria dels que ens han dit que no, han dit no, perquè la meva aplicació no estava preparada per al teletreball en format online de manera segura. Bé, doncs aquí hi ha tot un sistema també que està relacionat amb l'adquisició de VPNs, de facilitar VPNs i mitjans i canviar aplicacions, i això sí que no es fa d'un dia per l'altre. Si la compra de portàtils és lenta, imagineu-vos també el que és adaptar aplicacions públiques que estiguin preparades per a un accés segur. En fi, hi ha tota una feina. També cal tenir en compte el treball col·laboratiu, és a dir, una vegada ja no estàs en contacte amb la persona, necessites uns altres espais per trobar-te i, per tant, s'ha de resoldre també aquest aspecte. El treball col·laboratiu, nosaltres, per exemple, ens hem passat el paquet d'Office, estem utilitzant Teams habitualment, estem utilitzant tot el paquet del SharePoint, etc. I això què va implicar? Doncs que allò que ens semblava, bueno, ja farem un pla d'implantació que anirem fent, etc., va ser una necessitat sobtada, és a dir, la gent estava a casa seva i necessitava aprendre a fer anar aquells mecanismes. I això es va fer amb unes píndoles específiques, un format de treball col·laboratiu, però perquè teníem l'eina instal·lada en aquests departaments, hi havia departaments que no tenien aquesta solució implantada i, per tant, van anar molt més lents també amb l'accés al treball. Per tant, heu de pensar quin és el vostre sistema de treball col·laboratiu a la vostra organització i implantar-lo a temps. I, finalment, també, per què no? També plantejar-nos com donem el suport a l'usuari. El que abans eren són els clàssics sistemes de ticketing, en què d'alguna manera hi havia preguntes que s'adreçaven amb una màquina una mica lenta, que retornaven una resposta que l'usuari potser no entenia. Tot aquest sistema, de fet, han aparegut durant aquest període també de la pandèmia i del format de teletreball, sistemes innovadors, petits corners, el mateix Teams usat com a mecanisme de resolució de dubtes per tota l'organització, preguntes i respostes que són compartides per molts usuaris, no només per aquell que té la pregunta. Això permet optimitzar les respostes i facilitar, diguem-ne, la posada en marxa d'un suport als usuaris més massius. Per tant, donem-li la volta quan és el suport dels usuaris. I finalment, i això ho deia a l'anterior sessió, el Mario Alguacil també, prepareu pressupost. És a dir, tot això, evidentment, no es fa d'un dia per l'altre, però evidentment cal tenir disposicions pressupostàries previstes i quantificar el que pot ser aquest impacte dels mitjans tecnològics a la vostra organització. Passo a la següent pregunta de la roda, no? Quina seria la següent pregunta de la roda? Doncs seria aquesta. Com ens preparem? Estem preparats? Bé, ja sabem qui pot teletreballar, sabem, tenim o estem treballant amb els mitjans, però ho sabran fer els nostres treballadors públics? Senzillament amb donar-te un portàtil, amb donar-te una aplicació, amb preparar-te, estàs preparat? Bé, doncs aquí apareix tot el paper de la formació, no? I aquest és el punt següent que voldria desenvolupar. Nosaltres estàvem treballant amb l'Escola d'Administració Pública des de feia temps amb la idea d'estar preparats per al teletreball quan s'aprovés el decret, un paquet de formació que era bastant important i que conté tres elements que són clàssics, no? Però que són molt rellevants. L'única novetat, Rosa Maria, que algú m'ha fet saber és que aquella setmana alguns sector del comerç, el divendres justament,
Una formació, que en principi aquesta formació com ha de ser? Virtual. En principi estem en format de teletreball, gairebé ja no ens plantegem una formació presencial. Nosaltres vam dissenyar una formació relativament curta, crec que són aproximadament unes 7 o 8 hores de formació que és obligatòria abans de començar a teletreballar i, per tant, estem fent, diguem-ne, molts passos amb l'Escola d'Administració Pública perquè tinguin accés a aquests materials de formació i els continguts són 3, bàsicament. La primera és com fer el seguiment i com plantejar-nos un canvi de treball en format de teletreball per als comandaments i perquè reflexionem sobre com hem de treballar. Per tant, és una formació orientada al canvi, sobre seguiment i tasques i canvi de treball per objectius. El segon bloc és, evidentment, doncs, la ciberseguretat. Això que us dèiem, és important que estiguem preparats, les nostres aplicacions estiguin preparades, però els usuaris també som responsables del nostre paper i de com estem gestionant i com interactuem amb aquestes eines i amb aquestes aplicacions que s'estan instal·lant i amb el que fem al nostre dia, la protecció de dades, és a dir, que aquí hi ha uns conceptes rellevants que cal tenir interioritzats. I finalment hi ha el paquet de prevenció de riscos. Després hi entrarem, però finalment també aquest és un paquet clàssic de formació per al teletreball. Què més? També hem previst petites píndoles sobre treball col·laboratiu, és allò que dèiem, és a dir, que l'aplicació de com treballem de manera diferent, doncs bé, també ens pot donar uns petits tips i que és convenient de dosificar-los al llarg del temps sobre com hem de treballar millor col·laborativament. Per tant, això també són paquets de formatius que tenim previstos i, finalment, la peça clau. La peça clau, que també és una formació que l'escola està més estabilitzant en col·laboració amb nosaltres, és la idea d'una gestió del canvi per als comandaments. Aquí són una peça clau i, per tant, la formació del canvi, d'estar preparats, d'aprendre a treballar de manera diferent, també ha de ser un paquet formatiu rellevant. Què més? El quart punt que ens quedaria seria... A veure, comparteixo... El de la seguretat. El treball estem fent-ho bé. És a dir, estem a casa, molt bé, i estem preparats, tenim la formació, estem a casa nostra. El paquet de la prevenció de riscos. Com veieu aquí, apareix el tema de la formació en prevenció de riscos, però també les autoavaluacions de riscos, la desconnexió digital i els riscos psicosocials. Què vol dir això? Vol dir que, bé, ja sabeu que la formació en prevenció de riscos per a l'ús de pantalles, de visualització, doncs és una formació obligatòria a totes les organitzacions i aquest és un paquet, diguem-ne, que a la part social li preocupa molt, que els treballadors estiguin ben formats, per tant, s'ha de garantir aquest accés. De fet, també s'ha de garantir el que és s'ha trobat una solució en aquest període, una certa autoavaluació de riscos, en prevenció de riscos. Hi ha qüestionaris, a la nostra pàgina web en podeu veure un que hem adaptat, per al que el treballador que està a casa seva es pugui valorar el seu entorn de treball i decidir doncs, fins a quin punt això és convenient o no és convenient per la seva salut física i psicosocial. I finalment, l'últim paquet, la desconnexió digital. Ja s'ha tot sabut que el principal risc, ho haureu patit segurament a les vostres cars, la desconnexió digital és un dels grans reptes amb el mode de teletreball. El teletreball en alguns moments sembla no tenir fi, no hi ha barreres i, per tant, hem d'aprendre a gestionar aquesta disponibilitat total que al començament semblava que invadia totes les nostres vides. Nosaltres hem preparat una infografia que també està consultable a la nostra pàgina web, si voleu tenir alguna orientació sobre això. De fet, és convenient que les organitzacions tinguin un protocol, una proposta decidida cap a la desconnexió digital que pot ser més o menys rígida, però d'alguna manera és molt rellevant que ens plantegem que hem de poder desconnectar i fins a quin punt la nostra organització posa els límits, que poden ser des de molt light fins a recomanacions, fins a mesures més hard, com heu pogut llegir, que existeixen algunes administracions públiques en què no es pot ni enviar ni rebre correus ni connectar-te a partir de determinades hores. Següent pregunta. Passem la roda. Això vaig molt ràpida perquè el temps és molt limitat, però bé, sí, jo crec que arribem dos. El següent punt és el de la gran pregunta. Com controlarem l'horari? Aquesta gent, que ara no estan, amb aquell confort que ens donava, diguem-ne, tenir-los tancats a les nostres quatre parets, doncs estan treballant? Estan fent alguna cosa? Bé, aquí tenim un drama, i això ja us avanço ja, aquest és un tema que a mi m'encanta i em preocupa al mateix temps, que és que hi ha determinades disposicions normatives que veig que s'han reproduït amb les disposicions actuals de no la de l'EBEP, però sí que amb la Regulació General del Teletreball, que és que la normativa et diu has de marcar l'inici i el final del teletreball. Bé, doncs està molt bé això, però com combinem aquesta necessitat de marcar inici i final d'una jornada laboral amb els conceptes de flexibilitat que estan implantats? El nostre decret també es diu, bueno, hi ha un període de disponibilitat obligatòria en què d'alguna manera has d'estar disponible perquè et puguem contactar. Normalment coincideix amb l'horari de presència obligatòria a les oficines, que era de 9 a 2,
però fora d'aquest tens flexibilitat total. Per tant, com combinem aquesta regla de flexibilitat amb la necessitat de marca amb un inici i un final? I les pauses? I si poso una rentadora? I si dino, he de marcar, no he de marcar? Ja veureu que és una quadratura del cercle que és impossible de resoldre amb una certa coherència lògica. Nosaltres hem arribat a una solució més aviat de consens, en què el treballador marca que fa una jornada teòrica, que ens marca el seu inici i el final d'aquestes 7 hores o 7 hores i mitja teòriques que ha de realitzar. Però, de fet, ja us dic, els treballadors fan i treballen, i això ens consta a tots. Hi ha molta gent que treballa de nits, que treballa quan té disponibilitat horària per les tardes, és a dir, que la flexibilitat és molt difícil de combinar amb aquesta solució. Davant d'això, què hi ha? Doncs, bueno, una part de petit sentit comú, jo crec que la idea de la confiança és la que ens ha de guanyar. És a dir, apareixen també al mercat solucions com la tipo Gran Hermano, que aquestes són terrorífiques, i a mi em sembla que reprodueixen el pensament de la presencialitat igualment. És a dir, hi ha una aplicació que suposadament pot estar veient què fas, quants correus envies al dia, quantes hores estàs connectat, quanta estona estàs connectat a l'aplicació. És a dir, tot això ho podem monitoritzar. L'altra qüestió és dir, estàs fent alguna cosa rellevant? I aquesta és la gran pregunta. Per tant, jo els sistemes Gran Hermano els deixaria com aparcats i penso que no són una bona solució, sinó que reprodueixen comportaments de presencialitat i, per tant, ens aniria cap a una altra banda. Aquí també haureu de pensar doncs, que potencialment en el futur les nostres organitzacions voldran tenir indicadors sobre aquestes dades d'horari i que, per tant, això cal pensar-ho quan dissenyeu els vostres sistemes de contacte. I, finalment, ja per tancar el cercle i aquesta i aquí acabo una mica la meva exposició, la pregunta clau és aquesta. Aquesta és la que és rellevant per a la nostra organització, però realment què fan? És a dir, ja sabem qui pot treballar, que ho poden fer amb alguns mitjans, que estan preparats perquè tenen formació, que saben nocions de prevenció de riscos, els fem marcar inici i final, però què fan? Com deien amb aquella pregunta, a què dediquen aquest temps? No? Doncs bé, doncs aquesta és la pregunta crítica que hauria de resoldre les nostres organitzacions i la idea és com es resol això. I aquest és el problema del canvi cultural, del canvi d'una organització orientada al treball per objectius. Això és l'element més crític i el que no es fa d'un dia per l'altre. Per tant, aquí heu de pensar mecanismes, com a mínim uns mecanismes de mínims. Nosaltres hem dissenyat un petit pla de treball en què el treballador diu més o menys aquestes tasques són les que farem durant un any i amb això em puc dedicar. I el CAP ha de pensar quin sistema de seguiment farà i proposar-li a la persona. És a dir, escolta, doncs continuarem fent reunions presencials, però farem servir un planner, un Kanban, taulers de seguiment, dissenyarem un quadre de seguiment d'objectius específics per la nostra unitat. No ho sé. És a dir, cada comandament haurà de pensar quines són les seves solucions per fer un seguiment del treball a distància. I per això no es fa d'un dia per l'altre. S'ha de repensar i, de fet, jo crec que hi ha un sistema de prova i error que funciona a les organitzacions, a la nostra unitat mateixa. Nosaltres hem canviat, durant aquest període, hem canviat 2 vegades el sistema de seguiment i els anem adaptant contínuament, valorant els que serveixen i els que no. Però la comunicació i la confiança són els elements claus. I aquí apareix un paper clau en les nostres organitzacions, que són els comandaments intermitjos. Aquestes persones són les que han de fer el canvi i pensar que el teletreball és una palanca de canvi organitzacional cap a un sistema que en aquest moment potser no s'hi havia reflexionat prou. Tenim molt confort amb la nostra unitat, diguem-ne, amb persones presencials assegudes a les nostres cadires, però potser tampoc no sabíem a què estaven dedicant-se totalment. De fet, tenim alguna dada que és el resultat del qüestionari aquest que vam adreçar als 17.000 treballadors, dels quals un percentatge eren comandaments. Hi ha alguna dada que ens preocupa a nosaltres. Per exemple, algun 25% ens van respondre, no estic fent servir un sistema clar de seguiment per la meva unitat estandarditzat. I un 28% ens van dir, ara m'he adonat que m'hi he de posar. Per tant, estem que un 50% dels comandaments de la nostra organització que van respondre a l'enquesta ens diuen que encara no tenen clar quin sistema estandarditzat de seguiment han de fer sobre el treball amb teletreball. Bé, aquí hi ha feina a fer. Per tant, jo crec que aquest és el repte principal, utilitzar aquesta proposta en el treball com una palanca de canvi organitzacional. I ens hi hem de posar ja. Jo ho deixaria aquí. Em sembla que m'he passat 2 minuts de la meva intervenció, però si voleu fer preguntes, doncs aquí estic. Cristina, tu filtres. Sí. Moltes gràcies, Marta. Jo penso que has estat molt, molt clara, sobretot amb aquest plantejament, no? de fer per fases, de què ens hem de plantejar cadascuna de les fases. De fet, el que ja ha generat el xat, sobretot, és aquesta documentació on està
volem accedir-hi, no? Si està la feina feta, doncs no la repetim. Això també és un dels nostres mantres, no? Vull dir, si hi ha feina feta pel món, doncs aprofitem-la, no cal inventar la roda cada vegada, no? Però sí que, per exemple, hi ha una pregunta que ja ha sortit en les altres sessions també, que és: per què ens centrem sempre a definir plans de treball pels que teletreballen? I els que no teletreballen, què passa? Que poden fer seguint el que els doni la gana, ningú els ha de controlar. Això no genera certa desigualtat? Què ens has de dir, Marta? Clar, de fet la idea era aquesta. És a dir, nosaltres hem dit sempre que quan el teletreball és una palanca de canvi organitzacional, justament l'efecte és justament això que estaves dient ara, Cristina. És a dir, quan un comandament es planteja que ha de fer un sistema de seguiment d'una unitat, no el farà exclusivament pels que teletreballen i no el pot fer només per a les persones per aquells dies que teletreballen. Això no té cap sentit, no té cap ni peus. De fet, el teletreball és una palanca de canvi perquè, de fet, implica que quan fas un nou sistema de seguiment el fas per tot. És a dir, que no dius, mira, Marta, jo només te faré seguiment els dos dies que no et veig. No, no serà així. De fet, nosaltres, quan estem ara treballant la meva unitat amb sistemes de seguiment, hem dissenyat un planner, l'hem organitzat de diferents maneres perquè anem canviant el sistema, però, evidentment, es planteja allí tota la feina que fas. I el que ha servit, diguem-ne, aquest període heavy de treball salvatge és per donar-nos en compte de que, bueno, els que estem en aquest moment encara, ara, 5 dies teletreballant, doncs que ho podem fer, que es pot fer un seguiment, però que d'alguna manera, diguem-ne, els dies o no que teletreballo són poc rellevants a l'hora de plantejar-nos els nous instruments. O sigui, sí, els plans de treball han de ser de totes les persones i s'ha de plantejar instruments de seguiment de tota la unitat i de totes les persones implicades amb independència dels dies i de quant de temps teletreballen. Bueno, un altre tema que preocupa i que de fet ens vam plantejar també nosaltres, ja explicaràs tu fins on vulguis, és què passa quan una unitat té persones que, d'acord amb el seu perfil i les seves tasques, poden fer teletreball, però els comandaments no hi estan massa per la labor, no? Què han de fer aquests treballadors? Sí, de fet, no explicarem algunes misèries de les que tenim coneixement a la nostra organització. Aquesta és una de les preguntes que ens agraden. De fet, clar, el que s'ha de plantejar qualsevol sistema de teletreball a nivell d'una organització també implica un cert seguiment i una certa avaluació de com està funcionant i quins són els indicadors. I, per tant, nosaltres, quan ens han plantejat aquesta pregunta algunes persones en aquest sentit, els hem dit, tu el que has de fer és demanar-ho. És a dir, la denegació o l'argumentació de per què no pots teletreballar ha de ser una dada objectivable. I això també l'EBEP també ens ho està dient i la normativa sobre el teletreball. Per tant, hem d'intentar objectivar. És a dir, el que no pot ser és que sigui una opinió o que sigui una postura, diguem-ne, que algú en comandament pot tenir preestablerta. És a dir, que s'ha d'argumentar i, per tant, aquí l'única estratègia que tenim és, finalment, una part de procediment. Nosaltres tenim un procediment sistematitzat i definit. En aquest moment encara no hem implantat perquè estem en el mode encara de post-Covid, però el procediment preveurà això. És a dir, jo et demanaré, argumentaré com a teletreballador què és el que puc fer i, en qualsevol cas, si tu m'ho has de denegar, m'ho has de denegar motivadament. I, per tant, això podrà ser molt futur objecte de recurs si escau. Per tant, diguem-ne, hem d'anar cap aquí, cap a objectivar les causes per què no es pot teletreballar. També et feliciten, Marta, per l'explicació i per, a més, reforçar-ho amb dades. Vull dir, això és cert, no? Vull dir, tenim suficient experiència com per reforçar cada argument amb una sèrie d'indicadors i de dades al darrere. Demanen algú que, clar, el tema del fitxatge sempre és el quid de la qüestió, no? I ens demana algú, estàs dient, Marta, que és millor la confiança que sofisticats sistemes d'informació de control? És això el que estem dient? Totalment, totalment. És a dir, el que diem és que els sistemes de gran hermano o gran germà aquest, que poden veure tot el que fas, no garanteixen mai que estiguis fent alguna cosa útil, que és el que es tracta, que és l'últim punt, el 6è punt que es plantejava. És a dir, però què fan? A què es dediquen? Bé, doncs no ho sé, un pot estar picant, sempre hi ha aquestes brometes, recordeu que apareixen pel web, d'aquí alguna persona que col·loca la seva foto i que està allí el gat teclejant. Bé, no arribarem a aquests nivells de misèria, però el que és evident és que un pot estar moltes hores davant d'un ordinador i pot estar moltes hores fent xats i moltes hores en un Teams i no produir res interessant. Per tant, jo crec que la palanca de canvi organitzacional és el treball per objectius. Què estàs fent? Quins resultats tens? Com els mesures? I com estem fent aquest procés de canvi? Els sistemes de control basats en un sistema que substitueix la presencialitat per un control, diguem-ne, de l'ús de les eines, en el fons reprodueixen els esquemes de la presencialitat. Estan aquí tancats entre quatre parets, alguna cosa estan fent, i per tant, o estan aquí picant, alguna cosa deuen estar fent.
però el que volem a la nostra organització és treballar per objectius, tenir resultats, i això és el que hem de fer que els nostres comandaments siguin capaços d'introduir a cadascuna de les seves unitats. I aquesta és una lluita dels comandaments intermedis i que comencen les cúpules directives, però que s'ha de baixar cap a baix. Has parlat de la comissió d'avaluació que haurà de revisar, no?, el tema del teletreball, però teniu previstos quins indicadors s'han de recollir, no?, per veure com està funcionant tot el sistema? Clar, com us dèiem, el nostre sistema està en una situació, diguem-ne, com d'excepcionalitat, perquè en aquest moment encara no s'ha activat pròpiament el sistema fiable de teletreball, però, per tant, els indicadors són una de les primeres decisions que s'ha de prendre amb la comissió d'avaluació. En aquest moment estem mesurant quantes persones teletreballen, amb departaments, però aquest no és el teletreball que volem, però un sistema d'indicadors futurs ens haurà de preveure, per exemple, doncs, algun dels aspectes que hem aclarit fins ara. És a dir, hi ha organitzacions, per exemple, en què hi ha més sol·licituds que després són denegades per alguns motius, hi ha traves en alguns dels nostres racons organitzatius. Per què es produeix això? Jo crec que analitzar com a mínim aquestes dades de les persones que demanen teletreball, quantes s'autoritzen i per quins motius es deneguen, jo crec que aquest és un element d'anàlisi. I de fet també, a nivell de teletreball, evidentment estem treballant per obtenir dades sobre el comportament real, però són dades, diguem-ne, per veure una mica com treballen les persones i per saber-ne més, en aquest sentit, els nostres sistemes, i amb això ens està costant una mica, però estem intentant rascar indicadors per obtenir quantes persones tenen accés ja als portàtils, quantes persones tenen VPNs i quantes hores i en quins moments es connecten i quan estan treballant, quants sistemes de treball doncs, en reunions tipus Teams estem realitzant, decreix l'ús del correu electrònic, és a dir, analitzar comportaments, tot això. Jo crec que serà l'anàlisi dels projectes de canvi organitzacional, que és no tant mesurar si teletreballem, però com teletreballem també hem d'aconseguir-ho, hem d'afinar una mica més. Estan comentant pel xat que, clar, aquí realment un pes important de que això funcioni bé recau en els comandaments, no? En comandaments que si fins ara no feien cap control de productivitat en presencial, doncs ara els estem demanant que la facin en mode de treball, no? Que encara és més complicat. No? Què podem fer per ajudar aquests comandaments o per acompanyar-los o per empènyer-los directament? No sé com s'hauria de fer. Clar. Ja sabeu que sempre estic repetint el mantra, el de la palanca de canvi, però aquesta, per exemple, és una pregunta que també ens havien fet a nosaltres moltes vegades i que ens agrada molt, que ens fa riure molt, que es diuen, oh, però aquí, i els dropos, per exemple, doncs aquestes persones que no treballen, no?, de la meva unitat i del teu equip, i els hi responíem, bé, no, ens agrada molt que ens facis aquesta pregunta, però fins ara què feies amb aquestes persones que no treballaven o que no rendien? Bé, el teletreball no soluciona problemes anteriors de la presencialitat, sinó que senzillament els posa en evidència, i aquesta és la gràcia. És a dir, un comandament que no està fent seguiment en presencial, com aquest gairebé 40% que encara no m'hem posat i m'hauria de posar, doncs, evidentment, encara té més problemes, es multipliquen els seus problemes quan passes a un model, diguem-ne, de deslocalització, no? de mobilitat amb el teletreball, perquè aquesta sensació de confort que donen les quatre parets desapareix en el moment que no tens les persones presencialment, si no tens un sistema una mica alternatiu. Per tant, la resposta és, bueno, us heu de posar les piles i la qüestió és reflexionar sobre quin és el vostre model de seguiment, que no n'hi ha un d'únic, hi ha molts. Nosaltres també en aquest moment, i espero que potser per la jornada que tenim prevista el dia 8 a l'Escola d'Administració Pública, cunya publicitària, aquí aprofito, doncs serem capaços també de presentar-los. Estem preparant diferents sistemes de seguiment, de dir, analitza com funciones tu, com funciona la teva unitat, quin perfil té, què treballes per processos, treballes per projectes, ets una unitat que tipus fàbrica, que entren coses i des de les neus rolent, doncs bé, cadascun d'aquests sistemes de treball pot tenir un sistema de seguiment ideal o com a mínim una combinació de sistemes. Això és el que s'ha de resoldre i això és el que els comandaments han de treballar. És a dir, no hi ha una solució única, sinó que n'hi ha moltes de solucions. I, per tant, la idea és aquesta, no? de que tinguis algun mecanisme més o menys estandarditzat, que no te'l donarà l'organització, no hi haurà una fórmula màgica, sinó que senzillament hauràs de pensar com fas aquest seguiment. Demanaven per aquí pel xat que havies comentat que el comandament intermitge és una peça clau i que si podies ampliar aquest argument, entenc que amb el que ens has explicat ara doncs, és precisament, no?, el que demanava aquesta companya.
Bé, estem ja gairebé en el punt mig de la sessió. Ja, si no hi ha... Moltes gràcies, Marta. Pots venir al nostre ajuntament, em pregunten per aquí. Bueno, ara és quan comences a tenir aquí ofertes, eh? Per anar tot arreu. De moment et demano que et quedis amb nosaltres, sisplau, a la Generalitat, que encara tenim molta feina per fer. No. Compartim els nostres recursos, oi, Cristina? Compartim els nostres recursos perquè tenim una pàgina web sobre teletreball a la nostra administració, que hem estat, jo crec, que molt transparents i hem abocat molta informació i, de fet, hi ha coses interessants. Ja us dic, la mateixa enquesta, segurament també a vosaltres us podia servir, l'enquesta sobre valoració, apareixen coses sobre les nostres coses que hem de canviar, coses que estem bé. Clar, hem dit moltes coses potser crítiques, però també hem dit que amb teletreball la gent teletreballa molt i està molt contenta i és un model de treball que fomenta l'autoestima i l'autoorganització, que són qualitats molt necessàries en aquest moment d'administració digital. Per tant, bé, mireu-vos els recursos perquè hi ha moltes infografies, hi ha informació, hi ha tots els materials en oberts d'aquesta formació que hem preparat amb l'escola i, bueno, demaneu a l'escola, ja sé que ara es posaran les mans al cap si ho dic, però, bueno, piqueu a la porta de l'escola perquè l'escola, diguem-ne, us pot ajudar, diguem-ne, a muntar formació sobre aquesta necessitat i, si no, dic, hi ha els recursos en obert que teniu, hi ha formació en prevenció de riscos... En fi, jo crec que el benchmarking funciona, no? És a dir, no inventar la roda. A nosaltres ens ha servit, diguem, les experiències de treball, m'han aprendre moltes coses que no m'ha hagut de qüestionar-les ara. Per tant, el que és interessant és que remeneu una mica la nostra pàgina web i que mireu una mica tot el que hi podeu trobar, que ja està pensat, i a partir d'aquí avanceu amb el vostre model. Molt bé. Doncs ara sí, gràcies, Marta. Un plaer sempre. Seguim amb la sessió d'avui. Tenim una segona part. En aquest cas, comptem amb la participació de la directora de compliment normatiu de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. És la Raquel Delgado, que l'acompanya també un company seu per respondre també els dubtes que tinguem. La Raquel ens parlarà dels mitjans tecnològics i la ciberseguretat. És un dels temes que ha aparegut també durant totes aquestes sessions del cicle. Parlem dels mitjans tecnològics, com disposem d'ells, a quin cost tenen, què hem de fer servir, però en aquest cas ens centrem en ciberseguretat, que a vegades és el tema oblidat i el que està clar és que és hiperrellevant quan passem d'un model de treball presencial a un model de treball virtual. Així que, Raquel, no et veig, però deus estar per aquí quan vulguis. Gràcies, Cristina. Hola. Hola, bon dia a tots. Com comentava la Cristina, estic acompanyada per un company de l'àrea de governança de la ciberseguretat de l'agència, que ens ajudarà i ens donarà suport en tot allò que necessitem durant aquesta sessió. També volia aprofitar per agrair-vos poder compartir amb vosaltres la nostra experiència en relació al teletreball. La Marta ens ha explicat quins són els aspectes més rellevants, organitzatius, que s'han de tenir en compte a l'hora de definir un model de teletreball. En el mateix sentit, des d'un punt de vista de ciberseguretat, també són molt importants totes aquelles mesures organitzatives. Per desplegar teletreball, es requereix el recolzament tecnològic, per lo que les TIC i tots els elements que la protegeixen juguen un paper molt important. De fet, sense elles no podrien tenir teletreball, però també volem destacar la importància dels aspectes organitzatius. A què ens estem referint amb aquests aspectes organitzatius de ciberseguretat? Doncs ens estem focalitzant en el que fa referència a que l'entitat, l'organització, ha de disposar d'una normativa de ciberseguretat que reguli aquesta modalitat de treball. Bé, en general, tot l'ús de les TIC, però molt concretament aquesta nova situació i nova forma de treballar que s'obre la nostra organització. Aquesta normativa de ciberseguretat ha de ser d'obligat compliment. Aquest requisit no és només imprescindible per poder fer un teletreball segur i protegir així els actius de l'entitat, sinó que també és imprescindible per complir amb la normativa
actualment vigent, com pot ser l'Esquema Nacional de Seguretat o el Reglament General de Protecció de Dades, que estableix que totes les organitzacions hem de disposar d'un marc organitzatiu de ciberseguretat que expliqui quins són els usos indeguts, els usos correctes i també les responsabilitats que té el personal. Normalment, la normativa de ciberseguretat està composada per una sèrie de normes i procediments específics que desenvolupen les mesures i recomanacions que s'han de seguir. Aquestes mesures i recomanacions és molt important que s'estableixin en base a un anàlisi de risc, perquè siguin adequades i proporcionades. Cap organització té recursos infinits, amb el que és imprescindible que puguem escollir aquelles mesures amb menys esforç que ens permetin protegir els actius més importants de la nostra entitat. Havíem comentat que aquesta normativa de ciberseguretat ha de ser d'obligat compliment. Per tant, és imprescindible que el personal formalitzi el seu compromís a respectar-la i aplicar-la. Aquest fet cobra major rellevància quan l'estratègia de les organitzacions inclouen el fet de que es pugui utilitzar un dispositiu propi, on sabem que els riscos augmenten i que potser les recomanacions i les mesures que s'han d'aplicar són inclús molt més estrictes que quan el dispositiu és corporatiu. A la Generalitat, el model de teletreball té previst que existeix una normativa de seguretat i que aquesta sigui d'obligat compliment, perquè en el pla de treball que ens comentava abans la Marta, que es feia pel personal, existeix un requisit que és complir amb aquesta normativa de seguretat. Inclús també és un element que es té en compte, el compliment d'aquesta normativa, en la renovació de la forma de teletreball del personal. Què hem fet a la Generalitat? La Generalitat té unes instruccions d'ús de les TIC que estableixen quins han de ser els criteris i les regles d'ús per a una utilització correcta de les TIC i té un marc normatiu de seguretat de la informació que està actualment composat per 64 estàndards vigents que desenvolupen amb més detall aquests controls que s'estableixen a la instrucció. Pel cas de teletreball, crearem una normativa específica que està composada per tres documents. El primer, miraré les meves notes per dir el nom exacte perquè després el comentarem, són les normes de ciberseguretat per a la prestació de serveis en la modalitat de teletreball, que és un document que descriu a alt nivell quines són les mesures i les recomanacions a seguir. Una guia d'ús segur, que el que fa és desenvolupar amb més detall les instruccions que ha de seguir des d'una perspectiva, aquesta guia està feta des d'una perspectiva molt d'usuari, i després una tercera guia, que és una guia de gestió de les operacions, que el que marca, el que recull aquesta guia són quines accions han de dur a terme els administradors i els operadors per crear entorns segurs de teletreball. Com comentàvem abans, hem de ser molt curosos a l'hora d'establir les mesures i les recomanacions a seguir. En el cas de la guia d'ús segur, que estava dedicada molt, com hem comentat, a què havia de fer un usuari, hem tingut en compte quins són els riscos, els escenaris de risc que poden comportar el teletreball per un usuari. El fet que treballem fora de les nostres instal·lacions implica que el risc d'un accés no autoritzat a aquests dispositius augmenti, bé per la sostracció, pèrdua, robatori d'aquest dispositiu o bé simplement per la visualització de la informació amb la que estem treballant per persones alienes. Dediquem una part important d'aquesta guia a establir mesures adreçades a que el personal, els usuaris, extremin les mesures de precaució per tal que aquestes visualitzacions no es produeixin, perquè accedeixin als seus dispositius mitjançant un mecanisme d'autenticació robust, perquè configurin bloquejos de pantalla segurs quan estan inactius i sobretot recordem la responsabilitat del bon ús de les credencials d'usuaris que l'entitat posa a la seva disposició per treballar. Altres dels aspectes i escenaris que hem tingut en compte tenen a veure amb l'ús
correcta dels dispositius. En aquest cas, indiquem que preferiblement, tot i que, com ha comentat abans la Marta, donem la possibilitat de treballar amb dispositius propis, el que indiquem és que preferentment s'ha de fer ús dels dispositius corporatius. També reforcem la idea de que no s'han d'alterar les configuracions dels dispositius, especialment en aquest programari que fa referència a programari d'antivirus, programari maliciós, la política activa d'apagats. També indiquem que no s'han d'utilitzar ni instal·lar eines que no siguin corporatives en els dispositius i, en el mateix sentit, que no es pot emmagatzemar la informació en espais o solucions que no hagin estat proporcionades per les entitats. Perquè fa la connexió, es consideren vàlides només les connexions a través de les xarxes corporatives o bé a través de les xarxes privades que requereixen d'una contrasenya. Es limita l'ús de xarxes públiques d'ús massiu i només es permet, amb l'excepció de que aquestes estiguin vinculades a les administracions públiques, al seu sector públic o bé les entitats locals. Altres dels punts que ens interessa molt ressaltar en aquesta guia i pel fet d'estar treballant en remot és recordem al personal, als usuaris, la importància de notificar els incidents de seguretat o bé qualsevol compromís dels dispositius o de la informació a través dels canals que ja estan establerts. A nivell més tecnològic, la guia de gestió d'operacions, que és aquella guia que hem comentat que establia les accions que els administradors i els operadors havien de seguir per tal de crear entorns segurs, a més dels controls típics de restriccions de l'accés als recursos en funció dels rols, que potser inclús són més restrictius que ara amb els accessos remots, són més restrictius que quan accedim des de la xarxa, el fet de que han de desplegar permanentment actualitzacions de sistemes operatius, programaris, pegats, que han de fer un monitoratge dels accessos remots per tal d'identificar comportaments anòmals i tràfic maliciós, que han de fer una gestió també de les incidències, han de donar suports als que investiguen aquestes incidents de seguretat, doncs que també per fer aquesta guia hem tingut en compte quins són els principals escenaris de risc que podem tenir. Durant la situació de pandèmia vam observar dos escenaris de risc que es produïen que ens preocupaven més i que es produïen amb més freqüència. I són els següents. Hem hagut d'obrir aplicacions internes a internet. Com comentava abans la Marta, tothom va anar a treballar a casa i era necessari que el personal pogués desenvolupar les seves tasques, per lo que moltes de les aplicacions que només eren accessibles de forma interna es van posar en internet. També van requerir i vam tenir la necessitat de fer desplegaments molt ràpids d'aplicacions i solucions, amb lo que vam anar a desplegament de projectes en el núvol. En dues situacions, el que vam fer és establir un paquet de requeriments mínims que havien d'executar els administradors per tal de poder minimitzar el nivell d'amenaça. Aquest paquet de requisits mínims també es recull en aquesta guia. Un cop definida aquesta normativa de seguretat i de la que hem comentat alguns controls i exemples, altres dels aspectes organitzatius que necessitem i hem de tenir en compte en la definició del model de teletreball és un pla de formació que difongui i formi sobre quines són aquestes mesures i recomanacions. Aquesta formació s'hauria de fer abans de l'inici d'aquesta forma de treball, del teletreball. També és molt important poder explicar als usuaris quines són les principals amenaces que comporten aquesta modalitat de teletreball i quines són les conseqüències, les possibles conseqüències de que aquestes amenaces es materialitzin. En aquest sentit, durant la situació de pandèmia, nosaltres vam observar que s'incrementava les tècniques d'atacs enfocades a obtenir les credencials d'usuari per poder accedir a la informació. Vam veure com es va augmentar en més d'un 100% l'enviament
correus de phishing i correus amb arxius maliciosos, tots disfressats amb informació útil per l'usuari, com podria ser donar suport tècnic i tal. I també van augmentar molt els atacs de força bruta. El model de teletreball que hem definit a la Generalitat contempla que aquesta formació sigui obligatòria i, com comentava abans la Marta, s'ha fet una formació de ciberseguretat a dos destinataris, comandament i usuaris. El Jesús i jo hem pensat que seria útil que poguéssim compartir amb vosaltres alguns dels enllaços que ens porten a la normativa de ciberseguretat que ja tenim construïda i a aquesta formació, que està també accessible a través d'una pàgina de l'escola, de forma pública. Com veureu, el primer enllaç són les normes de ciberseguretat, que és aquest document que havíem comentat que reflectia a un alt nivell quines eren les mesures o recomanacions que s'havien de seguir. Les guies de les que hem comentat estem ara actualment estan en un grau d'avenç molt elevat i estem a punt de tancar-les. I després les dues formacions. La formació bàsica, que estaria adreçada als usuaris, i la formació més adreçada al personal supervisor. El Jesús ha mostrat en pantalla aquests enllaços i també els compartirà a través del xat perquè els pugueu tenir. No obstant, els podem facilitar també a l'escola perquè els puguin fer arribar amb els canals que establiu i que siguin més oportuns. Sí? Gràcies, Jesús. Per finalitzar, ens agradaria compartir amb vosaltres que l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya està desenvolupant un model de ciberseguretat per al món local per donar resposta al Pacte Nacional de Societat al Pacte Nacional per a la Societat Digital en un dels seus eixos, que està enfocat a establir mesures i eines tecnològiques en l'àmbit de la ciberseguretat. Aquest model té en compte les necessitats i els recursos disponibles de les administracions en base a una enquesta que es va fer arribar als ajuntaments crec que fa aproximadament 2 mesos en coordinació amb el Consorci AOC. Aquest model de ciberseguretat estarà basat en 3 grans blocs de servei. El primer és que posarem a disposició a través del portal de seguretat els recursos de governança i compliment per poder fomentar una cultura de ciberseguretat. El segon està més adreçat al desplegament d'eines operatives de seguretat gestionada per millorar la seguretat. I el tercer consistirà en el suport per part del Catalonia CERT a tota la gestió d'incidents que poguéssiu tenir. Aquest desenvolupament i desplegament es farà durant el 2020 i el 2021. En breu es farà el llançament oficial d'aquesta iniciativa i podreu tenir informació en detall. Ara. Raquel, les preguntes que estan arribant al xat són molt relacionades amb tota aquesta normativa que has comentat, que està relacionada amb el món local. Uh-huh. Quan estarà disponible i on la podem trobar? Uh-huh. Perquè ara mateix entenc que tota la normativa que hi ha és a nivell Generalitat, és a nivell corporatiu, no? Sí. El que tenim, bueno, de la normativa de seguretat que hem comentat, a veure si aconsegueixo explicar-me bé. La Generalitat té, com coneixeu, una instrucció d'ús de les TIC, que ja he comentat, que establia els criteris i regles d'ús per un ús correcte de les TIC. També la Generalitat disposa d'un marc normatiu de seguretat de la informació que desenvolupa en major detall tots aquests controls. Per suposat, tota la normativa relacionada amb seguretat
és d'obligat compliment també en una situació de teletreball, però el que hem fet específicament per regular aquesta situació són els tres documents que hem comentat, que són les normes de ciberseguretat per a la prestació de serveis en la modalitat teletreball, que és un dels documents que ja, bueno, que està disponible des de que va començar la situació de pandèmia i que en el chat us ha compartit el meu company Jesús, i les altres dues guies que encara s'estan tancant, estan en curs, estan en un grau d'avenç molt avançades, però encara estan per tancar. Per altra banda, també hem compartit amb vosaltres els links de la formació bàsica i de la formació de supervisor. No sé si aquesta pregunta anava també més relacionada amb aquest model de ciberseguretat que hem dit que estava, no?, desenvolupant l'agència. De ben segur que podrem compartir tot el nostre marc normatiu, que té tant estàndards adreçats al món més tècnic a l'hora de configurar per una protecció eficaç totes les tecnologies que tenim desplegades a la gent i que podeu també tenir desplegades vosaltres als vostres ajuntaments. I també té una part molt d'ús de les TIC, no? Com puc fer servir de forma segura el correu, com, bueno, diferents temàtiques. De ben segur que podrem compartir amb vosaltres quan aquest model de ciberseguretat estigui en marxa tot el nostre marc normatiu perquè el pugueu prendre com a referència per desplegar el vostre. També pregunten si el document de treball que s'han fet ajuntaments com Cambrils i Sant Feliu, vosaltres hem col·laborat? No, en principi no hem donat suport als ajuntaments per poder desplegar. Sí que és cert que amb alguns ajuntaments sí que hem intercanviat experiències i és possible que haguem compartit part del nostre marc normatiu per temàtiques molt específiques en les que s'han adreçat a nosaltres per demanar-nos ajuda. Però de forma general aquest marc normatiu no està compartit encara de forma pública només que a la gent i els proveïdors i prestadors de serveis que treballen per nosaltres. Pues crec que no tenim més preguntes. De fet, els enllaços jo els he posat al chat, l'han trobat en el de la nostra normativa, en el portal de ciberseguretat de la Generalitat. També trobareu més informació, més normativa de seguretat desenvolupada de la pròpia agència. I la formació, com m'ha dit la meva companya Raquel, aquí teniu tots dos cursos, que són molt interessants si els voleu fer. Perquè el segur, la veritat, que amb el contingut és molt bo i us pot ajudar molt a veure el grau del que teniu per el tema de teletreball. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, Raquel. Realment ha estat una explicació molt aclaridora, com diuen aquí pel xat. Jo, si no et sap greu, que no vas tenir del tot, m'agradaria saber si teniu identificats quins són els comportaments en teletreball que han generat més riscos. Heu detectat, no?, si hi ha hagut en aquest període de teletreball salvatge que portem, doncs, alguns incidents que realment són preocupants o si s'ha augmentat molt o han canviat molt el tipus de comportament de risc respecte del que era el treball presencial. Teniu alguna dada? Bueno, ara t'he posat en un compromís, bueno, ho sento. No, sí, perquè de fet espera, que poso el vídeo. No em poses en cap compromís perquè de fet és un dels indicadors que bueno, hem compartit amb tots vosaltres. Sobretot, el que m'he identificat són l'augment de les tècniques d'atacs basades en enviament de correus als usuaris per intentar obtenir les seves credencials. Llavors, hem hagut de fer a la formació molta incidència en relació a que si hem d'estar alerta quan estem treballant dintre de les nostres oficines a aquesta mena de missatges que poden posar en compromís les nostres credencials i, per tant, la confidencialitat de la nostra informació, amb més raó quan estem fora, que al final, sí que és cert que quan arriba un correu disfressat d'ajuda, no?, tu que estàs perdut a casa teva amb tots els problemes tècnics que pot comportar la falta d'hàbit d'estar treballant des de casa, doncs la veritat és que
hem recordat molt i molt als usuaris que havíem de tenir cura. Altre dels incidents que hem hagut de manegar i que hem trobat també i que ha comportat també insistir més en formació, com ha comentat abans la Marta, existeixen unes píndoles que ensenyen a treballar amb les eines de col·laboració. Moltes vegades ens hem trobat que amb la falta d'hàbit i la falta d'experiència del personal treballant amb aquestes eines, bueno, s'ha pogut posar en compromís la confidencialitat de la informació, fer gravacions de reunions on es podia parlar de temes crítics o confidencials i, bueno, i l'emmagatzematge d'aquesta mena de gravacions en xarxes públiques. Bàsicament, fonamentalment, són aquestes les principals incidències que ens hem trobat en matèria de ciberseguretat. Els malos, com diem nosaltres, estaven molt, molt abocats a intentar tombar els sistemes de salut o molt enfocats a lo que, bueno, a lo que ens estava ajudant en aquesta situació de pandèmia. Gràcies, Raquel. Si està la Marta encara per aquí, hi ha una pregunta, bueno, qualsevol de les dues, però com que afecta, diguéssim, tota la formació, no només la ciberseguretat, hi havia algú que deia, home, sí, està bé que estigui plantejada com obligatòria, però evidentment segurament hem fet tard, perquè tothom que pot treballar ja ho ha estat fent en aquest temps, no? Com hem fet això? Com hem pogut resoldre? O no ho hem resolt, però vaja, què hem fet? Bueno, de fet, la formació continua sent obligatòria, el decret diu que és obligatòria, i per tant, com diem, és una situació una mica estranya, perquè el que estem fent és, en aquest moment, el decret de teletreball està en baix, mentre ja, diguem-ne, hi ha una norma, diguem-ne, que preval sobre aquest. Però no totes les persones que podien teletreballar han teletreballat en aquest període. Hem dit que hem fet un experiment molt, molt, molt de gran escala de teletreball, però de fet, com que us dèiem, hi havia moltes persones que no tenien portàtils, que no tenien aplicacions preparades i, per tant, diguem-ne, això ha forçat que en alguns casos algunes d'aquestes persones es vegin abocades a continuar treballant en presencialitat. Mentre aquests mecanismes, no, dels mitjans tecnològics, físics i de preparar les aplicacions encara no estan a l'abast de tota l'organització, de fet, hi ha moltes persones, diguem-ne, que estan encara no podent treballar amb normalitat. Per tant, la formació ha de ser obligatòria perquè, de fet, quan en algun moment que tots estem desitjant que arribi, no, puguem implantar el decret perquè significarà que hem trobat una situació de seminormalitat, doncs que es pugui executar, en aquest moment tothom ha d'estar format i tothom ha d'estar conscient de que ha de canviar la manera de treballar, aquests comandaments que potser han estat treballant presencialment perquè no podien d'una altra manera han d'haver fet el canvi, s'ha de conèixer, com ha explicat la Raquel, tots els perills que implica i tot el que hem de fer a nivell de normativa de ciberseguretat i hem de conèixer els riscos que també generen determinades conductes. Per tant, sí, no hem fet tard perquè, de fet, no tota l'organització encara, que és molt gran, està treballant al 100% del seu potencial. Per tant, continua sent obligatòria. De fet, l'escola està fent un gran esforç en aquests moments per formar totes les empleades públics que ho estan demanant, que s'estan preparant, diguem-ne, per aquesta situació de futur. I mentre arriba, doncs van incorporant aspectes de canvi que es poden utilitzar en la situació actual, que no és la ideal, ja ho sabem tots. També, Marta, algunes de les instruccions que es van donar abans de començar a teletreballar en aquesta situació de pandèmia també es van fer circulars, instruccions on també es posava a l'abast de tot el personal que havia de teletreballar aquestes sessions de formació online. Sí, sí. Sí, sí, la formació en obert realment aquí també va ser la clau, no? El fet de que fos una formació que l'escola va poder posar en obert independentment de que es cursés formalment, no, el curs. Com, encara tenim uns minuts, potser us voldria preguntar. Cristina, disculpa, sí. Hem vist que alguna de les persones ens comentava que, bueno, els enllaços els havia donat errors. El segon enllaç funciona, bueno, encara no, que jo l'he tornat a pujar, però no sé si... No us preocupeu perquè no sé quins són els canals. Bueno, intentarem durant aquesta sessió tornar-los a pujar perquè es pugueu tenir accessibles. Perfecte. I si no, doncs, bueno, contactarem amb l'escola a veure com podem... Sí, per passar una mica... Exacte, l'slide que heu presentat. Disculpeu, és que no ho havíem vist fins ara. Disculpeu. Va.
No, jo potser per ajudar, no, a les corporacions, a banda de tot el que s'han de plantejar, totes les preguntes que dèiem, no, que ens hem de fer, etc. Sí que potser estaria bé explicar com hem dut a terme tot aquest aquesta discussió i aquesta i que ha cristal·litzat, no, amb el que dèiem, amb el decret de teletreball, però tota aquesta feina de darrere, potser estaria bé compartir també una mica l'experiència de com ho hem fet des de la Generalitat, no? És a dir, allà no hi ha hagut un directiu que ha redactat o una assessoria jurídica que ha redactat la norma, sinó que s'ha fet d'una manera diferent, que potser ha ajudat també, no, a que això tingués menys reticències o tingués menys crítiques. No sé, però sembla... Sí, Marta o Raquel, si voleu comentar. A banda, Jesús, tu segueixes controlant el xat per si hi ha preguntes de ciberseguretat. Perfecte. Bueno, el que primer que us diria, la primera recomanació que us diria a les vostres organitzacions, el que primer heu de fer és constituir un equip de treball que sigui multidisciplinari. Jo crec que aquesta és la clau del nostre èxit. De fet, ja amb els anteriors models del pla pilot ja tenim un model molt, amb molts perfils diferents, però el que està clar és que, com heu vist amb aquest cercle de preguntes que us ensenyava abans, n'hi ha per tothom, diguem-ne, i per tant el que és important és que les decisions siguin compartides i no es treballin en compartiments estancs. Per tant, un equip de treball ideal formaria part, evidentment, hi hauria d'haver una unitat impulsora, vosaltres decidireu qui és, però hi ha molts perfils d'àrees d'organització o d'àrees, diguem-ne, més tecnològiques que poden ser els perfils impulsors, evidentment cal un impulsor. De fet, s'ha de comptar amb les àrees tecnològiques, les unitats de, com digueu, les vostres organitzacions, en aquest cas el nostre pot estat del CETITI, el Centre de Tecnologies de la Informació i la Comunicació, que diguem-ne, ha designat a dues persones que estaven valorant, diguem-ne, quines eren aquestes solucions i què és el que podíem escriure o no amb aquesta proposta. I ha estat l'agència, evidentment, una peça clau que també ha estat des del primer moment. Teníem clar que si alguna cosa havia canviat en tots aquests anys a nivell normatiu eren les, diguem, els riscos que existien i que s'han incrementat. Per tant, aquesta és una peça que també cal tenir amb l'equip des del primer dia. Teníem uns companys de prevenció de riscos, que són una de les peces que ja heu vist que també cal tenir a l'equip per preveure que hi ha d'haver formació, que s'han de donar informacions coherents, que s'ha de tenir en compte doncs, fins i tot a nivell de mitjans i de com es treballen determinats aspectes doncs, de treball d'organització, els qüestionaris d'autoavaluació. Hi ha d'haver l'assessoria jurídica, perquè l'assessoria jurídica possiblement acabarà produint informació normativa, però ha de tenir clar que aquesta informació normativa prové d'un grup de debat, diguem-ne, en què existeixen altres persones que estan defensant projectes i propostes per posar en marxa. Per tant, l'assessoria jurídica està clara i, evidentment, cal una pota de formació, perquè la formació, diguem-ne, és la unitat clau que també materialitza amb recursos com es dona suport a totes aquestes persones. Per tant, jo crec que és molt important, i també, evidentment, l'àrea de, que en digueu, de funció pública o recursos humans, que, evidentment, estarà treballant conjuntament amb vosaltres aquesta definició de perfils professionals, si és que arribeu amb aquest model, o un perfil d'exclusió que també estigui clar, diguem-ne, de qui estem parlant. Per tant, el que és primordial, jo penso que això ha estat l'èxit de la nostra proposta, no comptar el primer moment amb un equip interdisciplinar. Jo crec que això és l'essencial, no? Si voleu oferir alguna cosa, Raquel. Donar-te tota la raó, perquè nosaltres, per la construcció de la normativa de ciberseguretat que hem comentat, específicament les dues guies, la de les que tenen en compte la vessant usuari i després la vessant d'administració, també vam crear grups multidisciplinars en els que participava tant negoci com l'àrea TIC, com persones de l'Agència de Ciberseguretat. Amb els nostres companys del CETITI, del Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació, vam crear un grup per tenir la perspectiva més tecnològica del que es podia i no es podia fer amb les nostres infraestructures. També una visió de negoci que ens donés la visió, no, d'usuari real, i després persones de l'agència per donar aquesta... la nostra experiència en quant a la ciberseguretat. I la veritat és que estem d'acord amb tu, que és la clau de l'èxit, crear aquests equips multidisciplinars on tothom tingui veu i pugui aportar el seu coneixement i experiència. Sí, hi ha una pregunta que fan sobre el tema de les tecnologies i aplicacions que ofereixen a nivell corporatiu, i entenc que si algú utilitza una que no és corporativa o ja... per manegar informació, com es pot controlar? Clar, aquí és una miqueta difícil, perquè sí que, per exemple, l'equipament corporatiu
sí que limitem molt l'ús que li poden donar o la instal·lació, si poden fer alguna instal·lació, però hi ha coses que realment no es poden controlar. Aquí sí que a nivell normatiu, sí que nosaltres definim les bases de lo que es pot fer i no es pot fer, i per això també fem molt focus en el que és dispositiu corporatiu i el que és dispositiu propi, ¿vale? Per poder fer aquesta distinció i poder marcar el que és corporatiu i el que no. En aquest sentit, l'estratègia de teletreball de l'administració de la Generalitat, com comentava la Marta, permet l'ús de dispositius propis. Com hem mitigat els riscos que podrien ocasionar o que podrien comportar el fet de que aquests dispositius propis doncs, bueno, estiguessin plens de virus i poguessin contaminar les nostres xarxes? El que hem fet és restringir molt el tipus d'accés que tenen aquests dispositius, de forma que només permetem accedir a aquelles aplicacions que estan publicades a internet i que, per tant, ja estan protegides i controlades. I bueno, tenen les eines també de col·laboració. No permetem el fet de que es puguin emmagatzemar en local la informació, perquè tampoc no tenim còpies de seguretat, podem tenir un problema d'integritat i confidencialitat, amb el que és d'aquesta manera. O sigui, com que no ens acompanya del tot la part tecnològica en aquest aspecte, el que hem fet és, no la podem modular, el que hem fet és baixar el nivell d'aquestes amenaces, com us comentem, restringint només l'accés d'aquests dispositius a aplicacions publicades a internet. I no permetent, molt important, que amb un dispositiu propi es puguin connectar amb una VPN corporativa. Moltes gràcies. Queda dos minuts. Un parell de preguntes al xat. No sé, Marta, si les vols intentar respondre, perquè són difícils, sobretot la segona. No sé si podries donar alguna pista, no?, respecte a això que comenten, de si el govern desplegarà aquest article 47 de l'EBEP. O si, pel contrari, les corporacions poden començar ja a fer les seves regulacions esperant que després no hi hagi una regulació superior que pugui entrar en contradicció. Bé, això és difícil de dir. Jo crec que sí que hi ha voluntat, evidentment, de desplegar-lo, perquè la voluntat de país és de fer una normativa pròpia. El que passa que no sé amb quines velocitats i amb quin calendari ens trobarem. És a dir, que la voluntat jo crec que clarament hi és. Ara, fins si això us heu d'esperar o no us heu d'esperar, jo crec que és una decisió que no em pertoca a mi de dir en aquest moment. Penso que també que la normativa bàsica és prou àmplia com per en aquest marc que tingueu prou marge, també. És a dir, que si teniu pressa, bé, doncs jo no m'esperaria, potser, i això no sé si ho hauria de dir, però penso que la nostra normativa pot anar una mica més lenta i en qualsevol cas sempre hi ha temps d'ajustar-lo. Nosaltres també tenim algun aspecte que potser hem de veure com s'acaba adaptant i, de fet, ho farem, però que no ens hem esperat a que hi hagi una normativa en general. I pel que fa a la pregunta sobre la inspecció de treball, no era partidària de la formació de prevenció dels riscos, això no em consta. El que em consta és que hi havia algunes reticències al que era l'instrument de l'autoavaluació de riscos. Aquesta sí que ens havia arribat, que no és el sistema ideal, i evidentment. Però això també us hem de dir que aquí sí que tenim una experiència prèvia, que és que amb les anteriors experiències de pilots de teletreball que vam fer l'any 2009 i 2010, vam preguntar als teletreballadors voluntàriament si estaven disposats a que una persona de prevenció de riscos els hi pogués donar una orientació sobre el seu domicili o fer una visita fins i tot per avaluar el teu lloc de teletreball, i us asseguro que ningú la va demanar perquè d'alguna manera és potser passar-se de frenada, no?, amb aquest context. L'instrument d'autoavaluació potser no és l'ideal, però ja sabem que, bueno, a vegades, allò com diuen, el mejor es enemigo de lo bueno. Per tant, l'instrument d'autoavaluació permet diagnosticar el teu entorn de treball i pensar que has de fer alguns canvis. Jo crec que aquí sí que hi ha una gran porta oberta encara, que és la negociació sindical que s'obrirà arrel d'aquestes dues posicions normatives, i penso que aquí sí que haurem d'anar a veure com s'acaba materialitzant aquest element que tots haureu llegit i que és el que ens té tots una mica pendents, fins on arriba aquesta idea de que serà l'empresa de facilitar els mitjans. Bé,
on arriba, on posem la ratlla, diguem-ne, de quins són aquests mitjans, doncs serà el debat, diguem-ne, que la negociació col·lectiva anirà concretant amb els futurs mesos i anys. Però en aquest moment encara això és una incògnita. Per tant, aquest és l'instrument que tenim. Doncs moltes gràcies, Raquel, moltes gràcies, Marta, Jesús, per estar allà darrere, també pendent del xat. Espero que hagi estat una sessió profitosa, com totes les d'aquest cicle, de moment. Us convido, o us convino a que assistiu també a la propera, és el del dimecres, és el tema, bueno, el hit, no? Que és precisament això, com fem la gestió dels equips virtuals, com fem el seguiment. Tenim el Lluís Casado. Penso que valdrà la pena també sentir el que ens ha de dir. Doncs per avui tot, moltes gràcies per l'interès i per la vostra atenció. Vinga. Adéu. Gràcies.